Hola, què tal? Avui no penso fer gaire gràcia, ni gaires conyes, ni gaires gags, perquè ja saps que a mi m'agrada molt parlar de rellotges intel·ligents, doncs el rellotge que et presento avui, tant de bo no el necessitis mai. Es tracta d'un rellotge que he trobat en una pàgina web que es diu camarasespies.com, que és una mena de comerç electrònic de tipus la tienda de l'espia i tot això, i aquí he trobat un rellotge que no és un rellotge intel·ligent, no és un smartwatch, sinó que és un rellotge gravador. És un rellotge que grava de manera camuflada, que no es nota que està gravant i que et pot treure de més d'un problema en el cas que estiguis sota amenaces, que tinguis assetjament, ja sigui escolar, ja sigui domèstic, ja sigui assetjament sexual o t'estiguin fent mobbing a la feina. Qualsevol tipus d'agressió verbal a una persona aquí quedarà gravada i a més és que grava fins a 14 hores seguides, de manera que tu et lleves al matí i pots estar tot el dia gravant i després ja seleccionaràs aquelles parts que t'interessin, que ja et dic que tant de bo no ho necessitis mai. No marxis perquè comencem i t'explico com funciona, el que fa i com se sent. Hola, què tal? Soc el Víctor Endrino. Si ens estàs veient des del canal de YouTube, gràcies per tornar-hi. I si no, a què esperes? Doncs deixa'm parlar-te d'aquest rellotge, que és un rellotge gravador, que grava d'una manera molt dissimulada, perquè de fet, com pots veure, a més, és que d'aspecte és molt normalet. És un rellotge, de fet, té pinta de rellotge baratillo, d'aquest que compres al basar del costat de casa, que costa 4 duros i que, a més, això interessa, que no sigui un rellotge excessivament vistós, que no cridi l'atenció, que la gent no s'hi fixi, perquè aleshores encara serà més fàcil que passi desapercebut i que ningú sàpiga que està gravant. No té cap llumeta, no té cap indicador de ei, estic gravant, a diferència d'altres smartwatch que sí, que tenen potser gravadora i que graven molt bé, però que ho ensenyen en pantalla, que criden l'atenció, que algú s'hi pot fixar i diu, ei, què està passant aquí? Doncs no, amb aquest serà molt difícil que algú et comenci a fixar-se a veure si estàs gravant o si no estàs gravant, perquè ja et dic, comences a gravar quan et lleves al matí a les 8 del matí o a les 7 del matí a casa, tu li dones a gravar i te n'oblides, i quan tornes a casa al cap del dia, doncs ja podràs escoltar totes les coses que s'hagin gravat aquí. Té la típica corretja de silicona, caixa sembla que és com d'alumini, és metàl·lica, i la pantalla és molt rudimentària, és una pantalla d'aquestes de puntets, molt bàsica, que l'únic que fa és ensenyar-te l'hora, t'ensenya la data i quin dia estàs de la setmana. No t'ensenya res més. Sí que és veritat que si li piques una altra vegada al botó, t'ensenyarà tots els paràmetres de gravació, t'ensenyarà que està gravant, et dirà el nom de l'arxiu, et dirà quantes coses hi ha gravades, et diu l'indicador de la bateria, però no et diu res més. La qüestió és que tu aquest rellotge el portes sempre amb la pantalla apagada. No es queda encesa, sempre està la pantalla negra. Llavors, si tu vols consultar l'hora, li dones el botonet i ja està, i mires l'hora. Ningú sap que una segona vegada que li donis el botonet t'ensenyarà que està gravant. Ah, mira, l'hora, perfecte, ja està. O sigui que com més cutrillo sigui l'aspecte, millor. I a més, el rellotge té una capacitat interna de 8 gigas. Això vol dir que pots acumular fins a 96 hores de gravacions. Seguides en pots fer fins a 14, perquè és la durada de la bateria. Aquesta bateria et dura aproximadament 14 hores. Escolta, 14 hores ja són moltes hores. I després en una horeta i mitja es torna a carregar la bateria i pots tornar a gravar. O sigui que, en principi, d'això aniràs sobrat o sobrada. I si veus que se t'omple de gravacions i no les vols esborrar, sempre pots connectar el rellotge a través d'un cable USB que hi ha aquí i que et ve a la capsa, i quan el connectis a l'ordinador veuràs que se t'obre una finestreta per poder agafar les gravacions, passar-te-les a la carpeta que vulguis i buidar el rellotge per gravar més coses. I a més, fins i tot li pots passar arxius MP3 i podràs anar escoltant música MP3 i el pots fer servir d'això, de reproductor, perquè té uns auriculars que també es connecten al mateix port USB, que són uns auriculars que tenen comandament a distància. I aquest comandament a distància no només et serveix per escoltar les gravacions i la música, sinó que també et serveix com a diferents botons de comandament per les configuracions, per esborrar coses, per canviar de que s'activi amb la veu o que no s'activi amb la veu, perquè té la funció d'activar-se amb la veu.
si no sent res no té per què gravar res, doncs això també ho pots fer. I a més és que la utilització també és molt rudimentària, perquè si tu no tens els auriculars posats, el rellotge com comença a gravar? Doncs mira, el rellotge està apagat en condicions normals i quan tu vulguis començar a gravar, el que has de fer és encendre el rellotge. Tu encens el rellotge i automàticament el rellotge ja grava. I després, quan vulguis deixar de gravar, has d'apagar el rellotge. Que dius, ostres, no fa res més? No puc veure l'hora només? No, perquè és una gravadora exclusivament. I en termes de qualitat, què tal se sent? Perquè, clar, això també és important. Doncs mira, et diré que la qualitat de so és menys de la que m'esperava. No se sent amb una qualitat extraordinària com podria ser un micro professional, però tampoc se sent com si estiguessis trucant per telèfon. És un terme mig. És un terme mig que et serveix, doncs, més o menys per entendre què està dient l'altra persona quan tu estiguis gravant una conversa. Per tant, fa la feina. Que m'agradaria que tingués una qualitat de so una mica més bona per poder gravar les coses millor? Doncs sí, però bueno, és la que té, és format Wave, 48 kHz, 16 bits, però després, clar, els micròfons capten com capten, perquè en té dos, un aquí i un altre aquí al costat, o sigui que està bé, però que tenen una qualitat relativa. Suficient, però relativa. Mira, si et sembla, el que farem és una prova de so, de com se sent el rellotge. En els propers segons, el que sentiràs és l'àudio que se sent gravat del rellotge. Hola, què tal? A partir d'ara és el rellotge qui capta el so, qui capta l'àudio, i aquesta és la qualitat que se sent. Un consell et donaré, aprofitant que ara estem provant com se sent el micròfon del rellotge, és que si tu vas amb màniga llarga i vols gravar una conversa, que no estigui el rellotge a sota la màniga, perquè el fregament amb la màniga pot generar interferències a un micro o a l'altre micro. Per tant, si tu no vols estar escoltant tota l'estona sorollets així i artefactes lletjos que podrien arribar a interferir en el que s'entén de la conversa, és millor que t'arromanguis una mica les mànigues, o vagis amb màniga curta, i així no tindràs cap problema. La qüestió és que el rellotge no toqui enlloc mentre estigui gravant alguna cosa important. I bé, per últim dir-te que aquest rellotge costa 139 €, que és un preu que dius, ostres, Déu-n'hi-do, però que clar, tu pensa en el servei que et pot arribar a fer i dius, bueno, potser val la pena la inversió o no, això ja ho decidiràs tu. Ens veiem el proper dia, que vagi molt bé. Adéu-siau.